quines són les 3 raons per fer la reforma laboral? Acabar amb la temporalitat. Hòstia, clar, no és veritat. Han fet un contracte de formació molt més temporal i molt més llarg. Han fet un contracte d'1 any de prova. Acabar amb la temporalitat amb això. Dualitat temporal sense drets versus indefinits amb massa drets. No és veritat, perquè hem fet un indefinit encara amb menys drets. O sigui, ara hi ha 3. No en 3, els indefinits sense drets, els temporals i els indefinits amb una sèrie de drets. Rebaixar l'atur facilitant el contracte. Clar, si l'empresari pot acomiadar quan vulgui en 20 dies i un topall de 12 mensualitats, això, perquè la gent se n'adoni, jo crec, aquí la qüestió és que fins ara la reforma també de Zapatero i així afectaven a les classes més, els precaris, diguem, no? Els treballadors precaris i així, però els treballadors amb antiguitats molt grans i amb indemnitzacions molt altes no estaven tan tocats, estaven tocats però no tant. Amb això és la línia de flotació, perquè clar, un treballador que porta 30 anys a Magnet i Marelli, 30 anys allà, salari de 3.000 euros, abans, clar, per acomiadar-lo era un pastonazo, 45 dies per 42 mensualitats. Ara en 20 dies i 12 mensualitats. Parlant en plata, a nosaltres, o sigui, als advocats que fem laboral, no ens ha agradat gens, als treballadors no els ha agradat gens, però als jutges tampoc els ha agradat. Bueno, alguns sí, no? Però a d'altres no, perquè és que això és infame, perquè treu tota o sigui, els convenis col·lectius, els convenis objectius, tot treu tota proporcionalitat entre el que fa l'empresari i el resultat. I coses d'aquestes estan fetes amb mala hòstia, o sigui, parlant en plata. Llavors, no sé com es solucionarà, però clar, el problema és que estarem enfangats amb això, nosaltres, els advocats i els jutges i tothom estarem enfangats, però clar, per la gent és un merder, perquè una persona que té un judici pendent, en procediment, que diu, jo no sé si tindré salaris o no tindré, clar, potser m'equivoco, que això és una opinió personal, no... Hi ha companys que diuen això, que diuen, han tirat molt, i després donaran peixet, sobretot a comissions UGT, perquè sembli que com a mínim hi ha alguna cosa, saps? Perquè això ha estat molt a saco. Però jo crec que hi ha un canvi de model. Hi ha un canvi de model per part de la patronal i del govern a dir, a partir d'ara anem a destruir el dret laboral i els drets laborals. Llavors, si tu vas per aquest camí, o sigui, aquesta reforma és només jo crec que és al revés, jo soc pessimista, jo crec que és el primer pas per fer una reforma, igual que ara diem, hòstia, la reforma del Zapatero, que aquesta xerrada, quan jo he fet alguna del Zapatero, la reforma del Zapatero és terrible, són uns cabrons, i ara dius, bueno, la reforma del Zapatero tampoc era tan dolenta, no? Pues clar, potser d'aquí 2 o 3 anys diem, hòstia, la reforma de Rajoy tampoc era tan dolenta, saps? Perquè la cosa va creixent, jo crec. Llavors, jo crec que hi ha un model de canviar, hi ha un discurs molt fort de canviar les relacions laborals, de canviar els convenis col·lectius, les indemnitzacions i tot això. I aquí és on jo crec que la gent ha de dir prou, perquè clar, això no té final. Clar. Bueno, és com que estem fent la competència amb els xinos i amb Marroc i, clar, doncs, baixar salaris, clar, això hi ha economistes que han analitzat, economistes de la patronal, que diuen que això és una baixada de salaris del 25%. Això només comença una baixada de salaris, d'indemnitzacions, que aquí estan fent... O sigui, el pastís social se l'estan repartint i a ells els hi toca més tros. Jo crec que és això. Jo crec que no és que es retiraran, sinó que aniran a més. És la meva opinió. I que farà una reforma a la vaga salvatge, farà una reforma de les prestacions d'atur salvatge en uns mesos, i llavors direm, hòstia, i que això va més. Llavors, clar, aquí és on la gent ha de dir, si no ens plantem, això no s'acaba mai, diguem, on podem arribar, no?